Ja fa dies ensenyava unes imatges d'un cometa. Anava a dir que hem de parlar del cometa, però amb això del vent m'has despistat. Doncs mira'l, perquè ja tenim, podríem dir, fotògrafs pràcticament professionals que l'estan fotografiant, que l'estan gravant. Aquesta era una imatge molt curiosa d'avui. El cometa és això que veiem a la dreta. El Leonard. Aquí el tenim ampliat, exacte. I avui estava en conjunció amb un cúmul d'estrelles, un cúmul globular que es diu M3. I, a més, també en algunes fotografies d'aquestes hem vist possiblement un gemínic. Un gemínic. És una pluja d'estels que tindrem d'aquí uns dies, però possiblement ja se'n comença a veure algun. I aquí veiem les imatges gravades, això, del cometa, just quan passava per davant d'aquest cúmul globular. La veritat és que són unes imatges precioses, captades algunes des de Prades, des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades, i algunes altres que hem vist des d'Àger. Per tant, són captades per persones que en saben molt, tot i que el cometa ja es pot veure en telescopis relativament senzills, en binocles, i està al límit de veure ja a ull nu. En cels molt foscos és possible que en pròxims dies es pugui arribar a veure a ull nu. Diumenge la gent des de casa el podria veure, per exemple? En llocs molt foscos, mirant cap a l'est a les 5 de la matinada i bastant avall, possiblement bastant concret, tot plegat. Molt fosc. A les 5 de la matinada i mirant cap a l'est. No estic convidant a veure'l, perquè és una cosa difícil, però si algú hi posa esforç pot arribar a observar.